L'arribada d'una pandèmia mundial a la nostra societat de manera sobtada ha portat conseqüències inesperades, més enllà de l'àmbit sanitari. Les repercussions econòmiques i socials derivades d'aquesta crisi són evidents i és que són molts els sectors que s'han vist greument afectats, posant en dubte fins i tot la continuïtat de molts negocis. El Club Natació de Molins de Rei és un dels equipaments que ha viscut un sotrac econòmic important. Amb el confinament domiciliari forçat i l'obertura a mig gas a posteriori, les baixes dels socis del club van arribar fins gairebé al 40%. De fet, sense el suport econòmic de l'Ajuntament, no haurien pogut seguir endavant. Nosaltres estàvem a un nivell de 2.800 socis, ens vam quedar amb 1.700, vam baixar una mica dels 1.700 i ara ens trobem sobre els 1.800. Hem recuperat una miqueta sobretot a principis d'estiu, i ara s'ha tornat a parar. Cada vegada que hi ha una notícia d'onada, de que tancaran, de que coses d'aquestes, aquí para si no va enrere. Nosaltres estem convençuts que un cop es normalitzi la gent tornarà a venir, perquè a més ens ho diuen. No crec que arribem fàcilment als 2.800 que teníem abans, potser hem d'estar un any o dos per arribar-hi, però com a mínim arribar a un nivell que no depenguem de recursos externs per haver de fer les coses o de tenir una mínima tranquil·litat. La reobertura esglaonada tampoc va ser fàcil. Els aforaments eren molt reduïts, d'un 30%. Es va fer una inversió considerable en neteja i la majoria de plantilla estava en ERTE. De fet, en el moment del tancament ho estava el 100% del personal, és a dir, gairebé 50 persones. Uns mesos més tard, amb l'obertura progressiva, els treballadors es van anar reincorporant i des del mes de febrer tota la plantilla del club es troba en actiu. L'aturada total també ha afectat a l'àmbit esportiu i és que deixem enrere una temporada complicada i atípica. En el cas del Club Natació Molins, asseguren que han pogut salvar la temporada però amb les dificultats afegides per la Covid. Per seguir amb els entrenaments, es van establir grups bombolla i al gener es van reprendre les competicions. Nosaltres, sobretot amb les categories, acostumem a fer entrenaments conjunts, a barrejar nens d'any gran, a vegades els passem a la categoria superior, inclús a les convocatòries dels partits també ho fem, i per això per nosaltres és molta dificultat, i per ells també, perquè per la millora esportiva, per això, sobretot, perquè puguin avançar correctament, doncs és un impediment, i un impediment que portem ja un any i mig. Des de l'equipament municipal esportiu encaren amb incertesa la propera temporada, ja que vindrà determinada, asseguren, per les dades epidemiològiques. Tanmateix, esperen que al setembre la situació sigui millor que l'actual i puguin seguir amb certa normalitat. Nosaltres al setembre esperem estar igual, com a mínim igual que el setembre passat o millor, amb la qual cosa el que farem és tornar a reemprendre totes les activitats dirigides, a veure si podem obrir el gimnàs, la part de la sala fitness, sense haver de restringir-ho per franges horàries. La piscina, si podem seguir com ara, doncs la gent podrà seguir venint sense haver de reservar. I els cursets de natació, que també esperem que tornin, tots els que aquest any no han vingut, alguns ja ens han dit que tornaran. Clar, tot això nosaltres pensàvem que ja podria ser normal, ara ens estem trobant que amb totes aquestes notícies d'aquesta onada tot torna a tirar una mica enrere i tornem a estar una mica amb la incertesa aquesta. Estem treballant una mica en els dos sentits, a veure què passa a partir del setembre, a veure com estarem, si podem tenir ja una normalitat, sobretot a nivell d'esport, amb això, amb el tema dels grups d'entrenament, però també amb la possibilitat de que, tal com està la situació, doncs que tornem una miqueta al final d'aquesta temporada. El club compta amb activitats especials durant els mesos d'estiu, com ara els casals esportius o els cursets de natació. Malgrat això, també segueixen impartint classes dirigides força variades, com l'aquagym, zumba, cycling o body pump. Abans de la pandèmia, el club comptava amb una graella de més de 100 classes dirigides, una xifra que esperen recuperar en els propers mesos.